Des d'aquest dissabte al matí fins diumenge a les 2 de la tarda, la Ronda de Dalt estarà tallada al trànsit de vehicles en tots dos sentits de circulació, entre el nus de la Trinitat i la plaça de Karl Marx, ja que s'hi estan duent a terme treballs de manteniment del ferm. S'ha de renovar el asfalt de les rondes amb més freqüència que d'altres de la ciutat. L'alta ocupació i l'alt trànsit de les rondes fa que també per la velocitat en què circulen els cotxes aquí o les motos tinguin una qualitat de paviment que sigui elevada i per tant ja no hi ha paviment, diguéssim, de més de 2 anys en tota la ronda amb aquesta pavimentació. Tota l'operació de l'estiu ha significat un 8% de renovació del paviment de les rondes, cosa que és molt important, sobretot de cara a la seguretat dels cotxes i de les motos que circulen per les rondes. I justament aquest cap de setmana, perquè és el cap de setmana que té menys trànsit de tot l'any i per tant s'aprofita aquesta operació en concret, que és la que podia afectar les entrades a la ciutat, fer-les en aquest moment. Per tal d'evitar grans afectacions de trànsit, es recomana l'ús d'itineraris alternatius, com l'Avinguda Meridiana o la Ronda del Litoral.